Cada dia, cada hora, siguis on siguis. A Regió 7 treballem per fer-te arribar amb el màxim rigor la informació del que passa més a prop teu, a Catalunya i al món. Més de 60 professionals fent possible un mitjà de comunicació líder en paper i en digital, que arriba cada dia a més de 50.000 persones. Un gran espai de diàleg obert a tothom i, alhora, el diari que projecta la veu de la Catalunya central, els seus interessos, els seus neguits, les seves il·lusions. A Regió 7 fa 40 anys que tenim un compromís amb la gent de la Catalunya central i amb tu. Perquè per nosaltres, Regió 7 és molt més que un diari. És una eina per promoure la nostra llengua, la nostra cultura i el progrés de la Catalunya central i de la seva gent. Gràcies a tu i a totes les persones que han format part de Regió 7. Avui celebrem 40 anys d'un compromís que continua intacte. Moltes gràcies a tots. Regió 7, 40 anys al teu costat.